Hola, nens i nenes de l'Escola Ginesta. Avui us faré un vídeo sobre una fruita que mengem sobretot a l'estiu, però que ens agrada durant tot l'any. I direu, quina fruita serà? La maduixa, la poma, la pera? Avui us parlaré de l'albergínia. Sí, no m'he equivocat. L'albergínia és una fruita. Pertany a la família de les solanàcies. Aquí tinc dues plantetes d'albergínia. Avui les transplantaré en el meu raconet d'hort en el que tinc patates, que comencen ja a sortir, i en el que tindré també mongetes. Per què? Doncs perquè fan una associació favorable de cultiu. Vol dir que són amigues i que entre elles s'entenen bé. Bé, la planta de l'albergínia és procedent de la zona de la Xina o de la Índia, d'Àsia. Era consumida ja al segle II, o sigui, a l'any 100 o 200, ja era un aliment que va venir progressivament cap a Europa. En els països mediterranis, l'albergínia és molt important. És la base de molts plats i, a més, ens dona un aport molt important en vitamines, en aigua, en fibra. Ajuda a les persones que volen portar una dieta vegana o vegetariana. I també es pot combinar amb carn i amb proteïna animal. És un aliment molt complet. Nosaltres moltes vegades la fem escalivada, però hi ha una varietat enorme de plats en els quals l'albergínia pot ser la base. Recordeu? En aquesta feixa del meu hort, en aquesta zona de l'hort, fa uns dies vam sembrar patates. Mireu, que comença a sortir. Què us sembla això? Doncs sí, efectivament, és una patatera. Les patates i les albergínies són de la mateixa família, de les solanàcies. Les albergínies necessiten un marc de plantació d'uns 50 centímetres entre planta i planta i 1 metre entre filera. Jo només plantaré 2 plantetes. I agafaré i les col·locaré a la zona central de la meva feixa. Faré un clotet amb la meva aixadeta petitona. Quan utilitzem l'aixada, sobretot, no aixequem molt. És perillós. Podríem fer-nos mal o fer mal als altres. Senzillament, donem un cop sec i aixequem la terra. I amb un parell de cops ja tenim un clot més que raonable. Amb una certa distància farem l'altre clot. Aixequem. Molt bé. Tenim els 2 clotets on col·locarem les nostres albergínies. Molt bé, ja tenim els clotets preparats. Acte seguit, trasplantarem les nostres plantetes d'albergínia. Bé, avui treballo en plena llum de dia perquè no fa gaire sol ni fa gaire calor. Però si podeu evitar treballar a l'hort a les hores de màxima insolació, les vostres plantes us ho agrairan. Pel matí o cap a la tarda vespre. Aquí en tenim una. I aquí en tenim la segona. Estic aprenent a fer les coses amb una mà. Mireu que és complicat això, eh? Bé, normalment no tenim una càmera a la mà quan fem les coses i no hem de tenir por de tocar. Per això tenim guants. Els nostres guants ens protegeixen. A part de que no ens embrutem, ens protegeixen les ungles també, perquè no se'ns posi la terra a dins. Molt bé. Ja tenim les 2 plantetes d'albergínia. Bé, arribem a la fase final, que és el reg. Regarem poquet, perquè sabeu què? Que ha plogut i tornarà a ploure. Vull dir que tampoc no cal trencar-nos molt les banyes. I per si un cas algú no se'n refia d'equivocar-se,
Sempre va molt bé col·locar un rètol per a que quan arrenquem les males herbes no ens equivoquem. Bé, en propers vídeos us aniré mostrant com creix la nostra planta i quan comenci a fer fruits també us els mostraré. Apa, que us vagi molt bé. Adéu!